I jo quan el vaig veure per primer cop que tenia, doncs, què tenia 10 anys. És que no és molt fort, perquè jo vaig veure i vaig dir, és que el personatge d'Idri seria el meu somni fer-lo. La primera vegada que vaig cantar una cançó de Maricel va ser a la tele, a Eufòria, que vaig cantar el Per què he plorat. Per què he plorat, per què he plorat, per qui no havia de plorar. La connexió que tinc amb Maricel és molt especial, crec que és una història que arriba al més profund de mi. Doncs per mi Maricel és una connexió molt especial perquè fa 10 anys, en el 2014, la vaig poder veure i va ser una cosa fantàstica perquè va ser, ostres, jo em vull dedicar a això. Clar, jo vaig estudiar a aules i justament jo vaig entrar fent el Maricel precisament de seguit i per mi va ser una experiència brutal. Doncs Maricel a casa meva va arribar el primer cop a través de partitura i jo des de molt petit que amb el meu germà ell es ficava a tocar i cantàvem la cançó dels mans, l'himne dels pirates, és un referent. Doncs jo la veritat vaig presentar-me al càsting sense saber de què anava l'obra i mica en mica al passar ja a la segona fase em vaig anar informant. Maricel sí que vaig veure l'última versió del 2014, literatura catalana, a la selectivitat vaig entrar a Maricel i ens van portar a veure un musical i em va encantar i és un musical que tinc sempre l'escolto, sempre m'agrada i estic molt emocionat d'estar aquí.